Els 10 municipis de les Terres de l'Ebre i el Camp de Tarragona, en els quals es produeix el 70% de l'energia que es consumeix al país i entre els quals hi ha Bandellós i l'Hospitalet de l'Infant, demanen que aplicant una discriminació positiva, les empreses productores els rebaixin la quota del quilowatt d'ús industrial per poder dinamitzar l'economia del territori. La Mesa d'Alcaldes de l'Energia de Catalunya, la MADE, que es va crear fa poc més d'un any, ja negocia aquesta nova quota que podria concretar-se en els propers mesos. Els alcaldes demanen que les empreses que s'instal·lin al territori tinguin unes millors condicions en el preu de l'energia com a retorn de la riquesa que es genera al país amb la potència generada a les seves poblacions. Aquest és un dels temes que es va tractar en la reunió de la MADE que va tenir lloc dissabte al matí a l'Hospitalet de l'Infant. La línia principal d'actuació en aquest sentit és aconseguir un preu augmentatjor o rebaixat del quilowatt per consum industrial, la qual cosa doncs, farà atraure inversions d'empreses que necessitin doncs, un consum important d'energia i per tant doncs, diversificar també les nostres fonts de, de, de riquesa o de creixement o de producció o creació d'ocupació. Estem als eh, contactes que hem tingut tant a l'administració com en empreses productores i distribuïdores van pel bon camí i confiem que doncs, eh, al llarg d'enguany de, o començaments de l'any que ve, doncs puguem ja anar concretant el tema i puguem oferir, doncs, este, este producte. Una de les decisions importants preses en aquesta reunió va ser que els alcaldes de Mora d'Ebre, Joan Pinyol, el de Garcia, Joan Marimón, i el de la Torre de l'Espanyol, Eduard Massip, són des de dissabte membres de la Mesa d'Alcaldes de l'Energia de Catalunya. L'Assemblea General de l'Organisme va aprovar per unanimitat la inclusió d'aquests tres nous municipis de la Ribera d'Ebre, tots ells productors d'energia eòlica. Amb aquestes tres noves incorporacions, la MADE dona per tancat el procés constituent. I hem acabat de fer el disseny, hem completat el disseny territorial que ens van proposar el seu dia al constituir la, la Mesa d'Alcaldes. És aglutinar doncs, els 10 ajuntaments dels municipis del sud de Catalunya que tots sols produeixen l'equivalent al 70% de l'energia que es consumeix a tot Catalunya, que per tant doncs, té un pes molt important en el que representa la creació de riquesa al nostre país, no només a Catalunya sinó també a la resta de l'Estat. Per altra banda, i en referència al municipi, es va parlar que segueix sense resoldre els problemes de distribució d'energia al polígon industrial, malgrat la proximitat a la central nuclear. Justament nosaltres, que som un municipi dels més productors de Catalunya d'energia, doncs justament el principal problema que tenim és la manca de subministrament per a usos comercials, industrials i residencials. No? I això és justament el que es tracta també a partir d'aquesta entitat, doncs de fer-nos presents davant d'aquestes empreses a nivell individual i a nivell col·lectiu, i per tant doncs mirades que justament aquestes empreses siguin més sensibles envers el nostre territori, perquè justament doncs, amb els temps que corren doncs, és un luxe que no ens podem permetre doncs, que hi hagi unes inversions que no puguen vindre al territori mat, en aquest cas a Vandellós i l'Hospitalet de l'Infant. No? La primera inversió l'han de fer en el lloc on estan produint, no? i aquesta malauradament en aquests moments doncs, no s'està fent. No? I això és un greuge que és molt important i que, i que la, la societat ha de ser coneixedora de que és lamentable la situació que algunes d'aquestes empreses també han tractat um, històricament els territoris. No? I per tant, doncs, justament la suma d'aquests esforços a nivell municipal i interterritorial Territorial, doncs el que ens pot fer permetre doncs aconseguir uns millors resultats i en aquesta línia estem treballant. La Mesa d'Alcaldes de l'Energia de Catalunya també ha acordat organitzar una segona jornada de debat a l'entorn de l'energia que tindrà lloc a Mora la Nova a finals del proper mes d'octubre. I també s'està treballant en el finançament i el patrocini de la nova càtedra sobre l'energia que impartirà la Universitat Rovira i Virgili. És tot? Mm. Molt bé. Molt bé.